L'any 1905, el fundador del museu, Tomàs Balvei i Bas, descobria un jaciment romà al barri del Poble Sec de Cardedeu, al Pla de les Parets. Segons ell mateix, com a conseqüència de la construcció d'una sínia, es van trobar i malmetre restes d'un safareig amb banqueta i d'un forn de tres arcs de poca fondària, d'època romana. Anys més tard, el 1917, el mateix Tomàs Balvei l'excavaria de nou, realitzant diferents cales a 30 centímetres de fondària, i en documentaria restes d'habitacions i abundants materials constructius, ceràmics, metàl·lics i numismàtics. Degut als pocs recursos econòmics del moment, les restes immobles del jaciment foren cobertes de nou i part d'aquells materials trobats van passar a formar part de la seva col·lecció d'arqueologia, que ara es conserva al museu. Aquest jaciment es coneix amb el nom de Vila Romana del Pla de les Parets i, segons les restes trobades, es tracta d'una típica vila romana amb dos sectors diferenciats, la pars urbana amb la domus o casa residencial i la pars rústica o zona de producció i de magatzem. Una vila era un centre d'explotació agrària i ramadera on també s'hi feien determinades activitats de transformació de productes agrícoles, com podien ser el vi o l'oli. La part residencial era una casa gran, amb totes les comoditats del moment, i decorada amb marbres i mosaics. A les dependències agràries, o part rústica, hi vivien els esclaus i treballadors assalariats. Entre els materials arqueològics que s'hi van trobar, en destaquen uns pivots d'àmfora, que juntament amb estudis actuals sobre la producció vitícola al territori, ens fan evident l'activitat econòmica de la vila, situada estratègicament a prop de l'antiga Via Sèrgia i la Via Augusta. Fins i tot, Plini el Vell, escriptor, científic i naturalista romà, deia que els vins provinents de les vinyes lauronensis, que era com es coneixien les vinyes vallesanes en època romana, eren coneguts per la seva finor. Juntament amb el conreu de cereals, la vinya estava estesa pel territori vallesà, ja que s'adaptava bé als terrenys secs del Mediterrani. A més, el vi era la beguda per excel·lència en època romana i suposava un bon complement calòric per una dieta basada en el cereal, el llegum i la fruita. De restes d'àmfora, on s'hi envasava el vi per al seu transport, se n'han trobat al Pla de les Parets i a Can Collet, a Llinars, on sembla que hi hagué un centre productor. Algunes d'aquestes àmfores estan marcades al pivot i s'hi poden llegir les inicials NI, o també IN, LA o PRI. Aquest segell o marca sembla ser que era un registre de fàbrica amb una funció identificativa de l'obrador. Aquestes troballes arqueològiques no només ens parlen de l'atuell o del centre obrador, sinó que també ens permeten conèixer quins eren els conreus vallesans en època romana, així com el tipus d'alimentació o la importància del comerç amb altres regions, gràcies a les vies de comunicació romanes i a la proximitat amb els ports d'Iluro, Mataró, o Betulo, Badalona, situada a la desembocadura del riu Besòs. A l'exposició permanent Tomàs Balvei col·leccionista del museu s'hi poden veure algunes d'aquestes restes arqueològiques que et convidem a visitar. I si vols saber una mica més com era i què es feia la vila romana del Pla de les Parets, llegeix les històries d'en Verdet, el fullet del museu.